Molt bon dia. Avui, darrera entrevista als candidats a l'alcaldia. Avui ens acompanya a Ràdio Argentona el candidat a l'alcaldia per Tots per Argentona, Pep Masó. Pep Masó i Nogueres, de 63 anys, té 2 fills, és a punt de jubilar-se, no, ja jubilat. Pep Masó, jubilat. Des del dia 1 de maig. Batxillerat superior i un any i mig de dret. Diu que va començar a estudiar quan ja feia 10 anys que treballava, per tant no va ser possible tirar endavant. Ha estat sempre molt lligat al món cooperatiu, ha tingut impremta, ha treballat al món de la restauració, ha passat per la majoria d'entitats d'Argentona, des del centre parroquial, Llars d'Amistat, l'Esplai, l'Associació de Veïns, tots els moviments culturals i associatius i reivindicatius que han anat sorgint. Vaja, implicat en política local des de les primeres eleccions democràtiques, el 79, va entrar com a regidor del PSC per primer cop, tot i que per motius personals no va acabar el mandat i curiosament va ser substituït per Salvador Casas. L'any 2006, en desacord amb el govern de l'Entesa i PSC, el mouen a tornar-se a implicar aquest cop sota el sostre de l'agrupació d'electors Tots per Argentona. Va ser alcalde al mandat 2007 i 2011 en coalició amb Convergència i Unió. En el darrer mandat, tot i guanyar, els seus socis van preferir pactar amb altres grups i van relegar-lo a l'oposició. Aquest 2015 torna a encapçalar la llista de Tots per Argentona amb l'objectiu de recuperar el lideratge a l'Ajuntament. Pep Masó, molt bon dia. Bon dia a tothom. Tots per Argentona es presenta amb 2 lemes en aquesta campanya. Sempre a prop vostre i som-hi. No, com tirant endavant. Cap on ens porta? No ens porta enlloc. En Pep Masó no vol portar enlloc. Diem som-hi, hem d'anar tots junts a fer que hi hagi una Argentona amb una bona base, i quan dic Argentona amb la implicació dels argentonins perquè hi hagi una bona base perquè aquesta Argentona funcioni la mar de bé. I funcionar la mar de bé vol dir la implicació i la corresponsabilització de tots els ciutadans amb totes i cadascuna de les coses que ens afecten al dia a dia en la vida pública. Pel que fa a la implicació, presenten una llista de 34 persones, quan tan sols en calen 17 per fer una llista d'eleccions. Volen deixar clar, per tant, que tenen múscul social. Doncs bé, és que ho vulguem deixar clar, és una realitat que es constata que a part dels 17 regidors que la llei ens obliga per poder fer una llista, també proposa la mateixa norma que hi hagin 17 suplents per lo que pogués passar en els 17 titulars anteriors i a més en tenim moltes més persones que ens donen suport, que s'han implicat en tot aquest procés perquè els hi fa molta il·lusió. Al fullet informatiu de Tots per Argentona es presenten aquests 34, una mica defineixen el seu perfil. El Pep Masó es presenta com a alcalde emèrit. Què ha volgut dir amb això? Bé, jo precisament parlant amb diversos alcaldes de la comarca, dies enrere, per exemple, parlàvem amb l'alcaldessa de Sant Pol i precisament l'alcaldessa també de Convergència de Calella, que van coincidir en un acte, i diu, que era l'exalcalde, diu, home, no, és exalcalde, no sona bé, diu, és un alcalde emèrit, un que ha sigut alcalde sempre ha estat alcalde. Se sent així que conserva els honors d'alcalde? A mi em va fer moltíssima il·lusió ser alcalde, sempre m'ha fet moltíssim respecte ser alcalde, perquè això vol dir compromís, vol dir estar molt implicat, i quan en Pep Masó ha sigut alcalde ha estat les 24 hores o el màxim possible, ha viscut i ha estat alcalde, i en aquests 4 anys pel que vostè ha explicat abans no hem estat al govern, jo m'he sentit molt a prop de la gent i molta gent m'ha considerat encara el seu alcalde. Però no s'ha sentit còmode a l'oposició amb aquest paper de fiscalitzar govern? Còmode sí. Al principi haig de dir, i això em sembla que alguna vegada ho hem comentat aquí, ens vam sentir una mica decebuts, no tant pel suport de la ciutadania, sinó sobretot pel paper que havíem fet una sèrie de partits perquè no poguéssim continuar en el govern. I durant, diguem que el primer mig any, a més vam tenir algun conflicte intern, també d'un regidor que també se sentia incòmode i va plegar, però no va deixar l'acte de regidor. Podríem dir 2 regidors, I després hi havia un altre regidor que després aquest sí que va plegar i va deixar pas en el següent de la llista, però un cop superada aquest primer mig any, era una realitat que havíem d'assumir i Tots per Argentona durant 4 anys ha estat treballant, reforçant aquest equip i dient-hi la nostra. Això els hi pot tornar a passar en aquest mandat? Jo espero que no.
Jo crec que... Em refereixo a la marxa de regidors. En aquells moments creiem que coneixíem prou bé en els que integraven doncs, el grup, diem, que estaven més estava al capdavant de la llista. Haig de dir, doncs, i això ho reconec i ho he hagut de reconèixer dintre del grup, que hi havia, sobretot el grup de dones de Tots per Argentona, ja deien doncs, que el personatge doncs, que ens va plantar i que no va complir el que es havia compromès a complir, en el cas doncs, que l'assemblea li digués que havia de retornar l'acte, i ells ja deien que aquest personatge no era de fiar, però jo hi havia tingut bona relació amb ell, era una persona que es havia implicat molt en la campanya del 2011, havíem col·laborat molt i jo hi tenia molta confiança i vaig haver de reconèixer que m'havia equivocat, evidentment. Ara fa un moment ens referíem al fet que vostè va guanyar les passades eleccions, Tots per Argentona, vaja, i que després no van governar, però les normes democràtiques són les que són i això pot tornar a passar. En tot cas, tal i com ha estat atomitzat el panorama polític local, el que sí que és segur és que no hi haurà una gran majoria àmplia i que, per tant, caldrà pactes. Això ho tenen pensat i ho tenen parlat? Segurament que pot tornar a passar, només depèn de si els argentonins doncs, ens donen una confiança prou forta i prou sòlida com perquè la resta de partits polítics, perquè recordem que Tots per Argentona és l'únic que no és partit polític en aquestes eleccions, que és aquesta agrupació electoral que es presenta si té suport de la ciutadania, i així va ser en el seu moment. Doncs si no tenim una majoria prou sòlida perquè els partits doncs, ho puguin tornar a fer, és probable que pugui tornar a passar. Vostè em preguntava què haurem de fer. Doncs, sens dubte, intentar sumar el màxim possible per fer un govern, o sigui, amb els regidors que traiem de Tots per Argentona. Els hi preguntem a tots, tenen línies vermelles a l'hora de pactar? Home, està clar que hi ha línies vermelles i nosaltres no pactarem, només pactarem amb la bona gent. I quan dic bona gent, doncs dic aquelles persones que tinguin valors, i els valors entre fins i tot doncs, els valors polítics, els valors ètics, els valors personals, aquells que tenen una trajectòria, la que sigui, però clara i honesta, amb aquests estem oberts a pactar-hi. Amb tots aquells doncs, que adopten actituds doncs, que no són honestes, que aquells compromisos doncs, que en un moment determinat han establert i que no els compleixen, i d'altres doncs, bueno, com grups doncs, que no respecten, que tenen molt poc respecte per les persones, amb aquests està clar que no ho farem. Li pregunto directament, doncs, pactarà amb el Partit Popular, i li pregunto perquè a la pàgina 3 del seu programa diuen que perquè el 28 de setembre es comprometen Tots per Argentona a convocar un ple extraordinari per posar a disposició del Parlament i el Govern de Catalunya i liderar amb consens i unitat social el procés que s'esdevingui. Per tant, això vol dir que no pactaran amb el Partit Popular? Bé, nosaltres farem unes propostes en funció, lògicament, del resultat electoral, les propostes que la coordinadora, que aquest grup més promotor, que som aquestes 34 persones que participem més directament i més en el dia a dia de les decisions, farem una proposta a l'Assemblea. Ja sap doncs, que l'Assemblea de Tots per Argentona és una assemblea oberta a la ciutadania. Tots per Argentona no té militants. Però no em contesta, I aleshores, doncs, si fos necessari, doncs per què no? Però, lògicament, creiem que és difícil. Vull dir, tenim uns... Com contradiria el seu programa? Tenim uns valors, Tots per Argentona. En aquests moments, evidentment, no podem oblidar que, independentment de les persones que puguin estar al capdavant del Partit Popular d'Argentona, representen una política, una manera de fer, una ideologia, i no oblidem que representen un poder al govern de l'Estat, un govern de l'Estat que en aquests moments no respecta, li falta molt de respecte, o ha perdut, no ens té cap mena de respecte en llengua, en educació, en drets socials, i aleshores segurament que se'ns farà molt difícil. Per això ja li dic, no ho acabarà ratificant el grup promotor, sinó que serà l'Assemblea qui ho acabarà decidint. Anem a les propostes de Tots per Argentona. Per exemple, en el programa molt concret, tornen a proposar la recuperació de la font picant. Però a veure, el fet que no es trobi aigua picant és una responsabilitat política? Per què proposen aquesta? Bé, home, recordarà que en el govern actual s'ha estat més de 2 anys, en lloc de fer política positiva, política activa, ha estat doncs, fent una política d'enderroc d'aquelles gestions que Tots per Argentona havia tirat endavant. Una política que també havíem tirat endavant conjuntament, havíem mancomunat amb Convergència i Unió, i que després Convergència i Unió, només per poder obtenir l'alcaldia en aquest mandat, doncs, va començar a dir doncs, que
treballar amb la gent de Tots per Argentona era molt difícil, com va estar 4 anys doncs, treballant-hi sense cap mena de Ara problema. ja anirem en el balanç que em fan. I una de les primeres accions va ser, doncs, precisament, escolti'm, tancar la Font Picant, i era aquesta política, diguem, d'enderroc, d'intentar desgastar la política que havíem fet, sobretot els promotors i els que més il·lusionats estaven perquè la Font Picant tingués aigua, tancant la font i dient que... Deien que l'obra estava mal feta. I deien, bueno, l'obra no la van fer pas nosaltres, se'n van encarregar, doncs, els tècnics municipals. Evidentment. Com tampoc el govern actual s'ha posat a fer obra. L'ha fet uns tècnics. I se'n va encarregar doncs, la companyia d'aigües, amb la qual confiaven perfectament, i pensi que el motiu, sobretot, primordial que deien és que l'aigua estava contaminada, que era una aigua doncs, que hi havia més manganès del compte i que això podia ser perjudicial per la salut, quan tots els argentonins saben que des dels orígens, des de fa 60 anys o 70 anys, que la Font Picant, doncs jo era de petit, que anava a beure aigua a la font, ja deien doncs, que era una aigua que estava carregada de manganès i que no era recomanable beure'n més d'un got d'aigua al dia. Precisament per això. No és una aigua que faci mal, no és una aigua que produeixi malalties als ciutadans, però quan beure una copeta de vi doncs, per dinar va la mar de bé, beure'n molt més, doncs probablement agafa una borratxera. Ara em parla d'aquesta política d'enderroc cap al que ha fet Tots per Argentona, ho va fer en el seu anterior mandat. Per tant, no li reconeix cap mèrit en aquest govern? No, i em costa, segur que sóc poc objectiu, però ja sap vostè que s'han agrupat dos socis sota el paraigües d'Esquerra i diuen que han fet... No s'han agrupat dos socis, escolti'm, vostè sap perfectament com ha anat i no s'han agrupat. Quina és la lectura que en fa vostè? Home, això doncs és una mala sortida promoguda per Esquerra per enderrocar el seu cap de llista degut precisament doncs, a les tensions i les rivalitats i les pugnes internes i a la incompetència d'un partit com Convergència i Unió, que evidentment el personifico i s'ha de personificar doncs, amb la figura de l'Armengol, que no han sigut capaços durant 4 anys, perquè jo vull recordar que fa 4 anys ja que les tensions entre Convergència i Unió ja hi eren. Ja en el 2011 ja va ser molt discutida el lideratge doncs, de l'Armengol. Unió precisament proposava la Montse Suari, finalment no va acabar de reixir, però han estat 4 anys que s'han evidenciat fins i tot en els plens, on Unió, amb segons quines coses, evidentment votava a part, però que hi havia una fredor impressionant. Doncs en aquesta formació que vostè fa aquesta lectura i llegeix d'aquesta manera, 4 anys jo que no han sigut capaços de fer això i ara no s'han ajuntat, ara han fet una fugida com han pogut per intentar salvar els mobles i per, evidentment, intentar continuar mantenint el senyor Armengol la responsabilitat d'alcalde, que això és molt lloable, però mai es fa d'aquesta manera. En tot cas, en aquest grup en què vostè fa aquesta lectura de com s'han ajuntat i de com es presenten. Ells asseguren que han reduït el deute, que han recuperat Can Doro, la Casa Puig i Cadafalc, la piscina, han tancat la FEU. No els hi reconeix cap mèrit? Sí, home, això del deute era algú, recordarà perfectament, doncs que l'any 2007 estàvem en un endeutament del 95%, el 2011 estàvem al 77%, i en aquests moments han estat aplicant aquesta política de reducció de deute, però que bàsicament és una política d'inacció que fa que si no fa res, doncs lògicament el deute baixi. Estàs obligat als préstecs, encara que no facis res, estàs obligats a tornar-los i per tant baixa. Això de que han recuperat Can Doro, escolti'm, Can Doro de tota la vida que és municipal. Ells no han recuperat Can Doro. En tot cas, per força han comprat Cal Guardià, perquè era una acció que... Però no ho van poder fer vostès en el seu mandat. No, Can Doro sempre ha sigut municipal. Sí, però Cal Guardià. Cal Guardià sí que ho vam saber fer, però recordar que hi havia tota una problemàtica d'Argentona Projectes i fins que no vam tancar Argentona Projectes, això ho sap perfectament l'actual alcalde i tot l'equip de govern, que fins que no vam poder tancar Argentona Projectes, que estava embolicada amb tots uns deutes i unes implicacions amb tot l'espai aquest de Cal Guardià, això no ha sigut possible. Per tant, creu que el mèrit hauria de ser atribuïble a tots els grups. I està bé, i això és lloable, perquè nosaltres, com a Tots per Argentona, haguéssim fet exactament el mateix. I l'únic que hi hagués hagut de diferència és que en lloc de tardar 2 anys i mig en tenir-ho, ho haguéssim tingut al cap de mig. Queda clar, per tant, que és crític amb el que ha fet aquest govern. Sí, i no tot ho han fet malament. Per exemple, Can Puig i Cadafalc, que és un tema, és una patata calenta, això ho he dit més d'una vegada, però que Tots per Argentona també s'hagués hagut obligat a adquirir Can Puig i Cadafalc, tot i que probablement hi hagin altres prioritats, però aquesta... escolti'm, les coses no venen perquè sí, ha sigut tot un procés que, evidentment, des d'Argentona i des de Tots per Argentona creiem que Can Puig i Cadafalc s'havia de fer alguna cosa, i escolti'm, ho ha fet aquest govern i nosaltres hi hem donat suport també. Tornem al programa de Tots per Argentona. Diuen que volen millorar la gestió municipal, fent-la més propera i més transparent i eliminant despeses supèrflues. Què són despeses supèrflues? Què eliminaran? Miri, tot el que no serveixi realment per donar una informació clara
O sigui, despeses supèrflues, deixi'm posar, li poso exemple. L'exemple que ho hem comentat aquí. Escolti'm, la pilona del carrer de l'Avinguda Puig i Cadafalch. Però això ja està fet. Bueno, ja, però vull dir, això és una despesa supèrflua. Aquestes despeses supèrflues no s'han de produir, de cap de les maneres. Per tant, ens està dient que les accions que es duguin a terme des del govern no seran supèrflues. Despesa supèrflua, n'hi poso una altra. Tinguent una sala, recordarà doncs, que ara per Carnaval, pel Carnestolta, doncs es va llogar també una carpa que va costar 6.000 euros a Can Doro, tot plegat per 2 hores. Això creiem que són despeses supèrflues, i n'hi ha d'altres, És com cada vegada que es talla una pota de la vella Quaresma, doncs convidar una botifarrada a tothom. Això creiem que en aquests moments a veure, segurament que hi ha gent que ho gaudeix i ara doncs no vull entrar tampoc en aquest detall, però vull dir, per nosaltres aquesta despesa supèrflua, perquè ho entengui, va una mica en aquest sentit. Aquelles coses que no són urgents i necessàries, per exemple, una cosa que hi ha gent que es qüestiona és els focs, si hi han d'haver-hi focs o no hi han d'haver-hi focs en una festa major. No hi haurà focs si torna a ser alcalde? No m'atreviria a treure'ls, tot i que segurament que és una despesa supèrflua. Vull dir, en 5 minuts cremar 12.000 euros són molts diners. Aquests 12.000 euros segurament que podien fer molt més profit amb altres accions. Però li haig de dir que no m'atreviria a treure'ls perquè, sens dubte, que tot això comporta doncs, una relació ciutadana importantíssima, el fet doncs, que hi hagi gent allà, que s'hi trobi i també s'ho passi bé, també és una aportació cultural important. Seguim amb la bona gestió. Es pot dur a terme la bona gestió que proposen amb l'actual equip de treballadors? I aquí li pregunto concretament, han pensat en la possibilitat d'incorporar càrrecs de confiança, com va passar en altres mandats? No, està clar que no ho hem parlat. Si realment creiéssim que hi ha d'haver-hi algun càrrec de confiança que això ajudés a millorar la gestió, sens dubte que ho faríem, però en aquests moments no estem encara en uns moments doncs, que hagin plat això. De debò que és que per tant, amb l'actual equip es pot dur a terme? Amb l'actual equip hem de dur a terme tota la gestió, segur, i ho sabem ja per l'experiència que hem tingut, de que hi ha un personal tant tècnic com administratiu molt bo, molt disposat a treballar, i que moltes vegades el que li falta precisament és motivació i suport del mateix regidor, doncs perquè pugui desenvolupar plenament allò que té ganes de desenvolupar. I això li dic perquè diversos tècnics doncs ens han dit que han tingut dificultats durant aquest govern, i això entraríem també amb el que estàvem comentant abans, de fins i tot aconseguir poder parlar amb el seu regidor, perquè l'han vist molt poc en moltes ocasions. M'agafo les seves paraules de fa uns moments. Parlava de participació i corresponsabilització en la presa de decisions. Entenem que es referia als ciutadans. Els ciutadans, està clar. Però admet que costa molt que la gent participi. Moltíssim. Com ho aconseguiran, per tant? Doncs no ho sé, però el que està clar és que cal aquesta corresponsabilització. No pot ser doncs, de que es convoquin segons quins actes i participi tan poc gent. Però llavors ens seguim quedant, per tant, en la proposta i en les paraules. No, però amb la intenció, si realment ja ni penséssim que és molt difícil aquesta participació i que és molt necessària per altra banda qui sigui, si això ja ni penséssim no hi donaríem valor, i si no hi donéssim valor doncs difícilment ho aconseguiríem. Com que creiem que és molt important aquesta presa de decisions col·lectiva amb la màxima implicació dels ciutadans, doncs esmerçarem molts esforços a intentar-ho aconseguir. En el programa fan una proposta encaminada en aquest sentit, diuen repensar el Consell de Vila perquè sigui el vehicle viu i real de participació. No ho és ara? Què vol dir repensar-lo? No és. No sé si ens vam equivocar, perquè recordaran que això va ser una proposta, va sorgir en el mandat nostre, després doncs, l'actual regidor doncs, també ha tingut la voluntat de poder-ho seguir i ha fet segur tot el que ha sabut, tot el que ha pogut, però es queda amb un Consell de Vila, que és aquest Consell que ha de pensar una mica els grans plans, la gran estratègia, les coses importants doncs, que s'han d'esdevenir a Argentona. Hi ha hagut poca participació. Nosaltres hi hem participat molt, però nosaltres dic des de persones properes a tots per Argentona hi han participat, però hi ha hagut poca participació. Per tant, quan diem repensar vol dir a veure si realment serveix d'alguna cosa, si ha de servir. Creiem que hauria de servir per les grans coses, però... Com els pressupostos, per exemple? Sí. També s'haurien d'obrir a la participació els pressupostos? Segur, però no tot, evidentment. O sigui, quan algú ho pugui dir, o nosaltres quan diem això no estem dient doncs, que tot el pressupost es portarà a participació, perquè... Inversions? Les grans inversions, per exemple, podria ser una, vull dir, allò de dir què hem de fer en aquests moments, atacar més les primeres necessitats, aquelles coses que són més urgents, o ataquem inversions, perquè hi ha inversions a fer, vull dir, com és una nova biblioteca, com és serveis que encara doncs, no tenim i que podríem millorar, però hem d'avaluar què és el més urgent, i si es considera que és més urgent fer les grans inversions, i aquest és un tema que el Consell de la Vila hauria de decidir, però no només amb poques persones, sinó intentar obrir-ho al màxim perquè sigui el màxim participant. Ara parlarem d'inversions, però quan vam fer l'entrevista amb en Pep Masó del cap
cap de Creus ens deia, com molts altres caps de llista, que el primer eren les persones, perquè ens trobàvem en una situació en la que estem, en la que s'ha d'atendre les necessitats bàsiques de la gent. Com ho concretem, això, de cara al proper mandat? Quines propostes concretes té Tots per Argentona per ajudar aquells ciutadans que es troben en situacions de vulnerabilitat i que no se'n poden sortir? Moltes propostes concretes ara sí que no sabria contestar-li, però el que sí que penso que aquells que tenim la sort, i considero jo personalment i el grup de Tots per Argentona i molts dels que estan en partits polítics o en grups polítics, doncs tenim la sort de tenir uns drets garantits ja per naixement i perquè ens els hem anat guanyant una mica i que sobretot doncs, el que fem doncs, és expressar aquesta voluntat pública de servei al ciutadà, doncs tenim el dret i tenim l'obligació de buscar i d'aportar el màxim possible de solucions a les persones que no els tenen garantits i des de l'Ajuntament què s'ha de fer? Per exemple, en tema de feina. La feina és important. Vull dir, aleshores l'Ajuntament està clar, i quan algú diu és que Tots per Argentona... Però l'Ajuntament no pot contractar... No, és el que li anava a dir. Algun grup diu que des de Tots per Argentona estem dient que l'Ajuntament contractarà més gent. Això no serà així, si cal. Doncs es farà, però no és l'Ajuntament qui ha de ser l'empresa que subministri feina a la gent, sinó que des de l'Ajuntament, des del govern, des de totes les àrees del govern municipal, s'ha de donar suport a persones que estan sense feina, a engrescar-los. Jo aquests dies estava escoltant aquestes entrevistes que han fet a nois joves de les escoles, l'Escola Les Fonts, del Cros, que han fet cooperatives. I escolti'm, hi havia nens que estaven dient que escolta'm, quina empresa muntaries? Un restaurant, a l'altra muntaria doncs, una empresa d'informàtica. Han vist el procés. Han vist el procés i això, des de l'educació i des d'acompanyar des dels nens petits, els que no són tan petits i que tenen una realitat immediata en aquests moments, que són joves sobretot, i gent doncs, ja amb edat avançada que no tenen feina, acompanyar-los perquè la puguin tenir. I ho diem també al nostre programa, doncs, des de la proposta d'agafar bancs de terres, o sigui, de posar-nos en contacte amb propietaris de terres perquè des d'Ajuntament es puguin fer concursos i acompanyar, evidentment, doncs, a la gent que puguin treballar-se a la terra, i això no és una mesura allò que digues és magnífica, però sí doncs, que ajuda precisament a les persones a sentir-se útils i a més doncs, a poder-se guanyar la vida amb allò més immediat. Això entre altres coses, fer molt de contacte amb empreses per tal de que ajudar-les i buscar per mitjà de Generalitat, per mitjà d'Ajuntament i per mitjà doncs, de les empreses, buscar el màxim d'ocupació possible per a gent perquè aprenguin un ofici i que puguin treballar i guanyar-se la vida. Dèiem fa un moment que els equipaments no seran prioritaris, però dins d'aquesta borsa dels equipaments per als propers 4 anys, si se n'ha de fer algun, quin s'ha de fer? Si ho lidera Tots per Argentona. Sí, jo no sé si la biblioteca en aquests moments... Bé, no sé, és un equipament costós. Jo recordo que l'equipament doncs, de l'Ajuntament de Vilassar de Mar, la Biblioteca Ernest Lluch, va costar quasi bé 4 milions, 5 milions d'euros, una biblioteca esplèndida, però que després l'Ajuntament va estar 2 anys per poder-lo posar en marxa, no tenia els diners suficients doncs, per poder-lo equipar i per poder-lo dotar de personal suficient perquè la biblioteca funcionés. Això no voldria que ens passés aquí. Per tant, això ho valorarem. L'altre és, creiem que s'ha de fer ja un esforç en aquests moments respecte a l'edifici de la Velcro. La Velcro, i ho apuntem en el mateix programa, que ho diem com a fàbrica de recursos. Fàbrica de recursos. Potser queda com molt simbòlic això, però realment la Velcro és la fàbrica Velcro, l'exfàbrica Velcro, i creiem que mantenir aquest esperit de fàbrica de recursos on hi pot encabir doncs, el centre cívic, on pot encabir un casal de joves renovat, on pot encabir fins i tot habitatge social a partir d'un model cooperatiu. Per tant, seria rehabilitació de la Velcro o enderroc i construcció? No, enderroc no. Mantenint, i ho diem en el programa, mantenint tota l'estructura actual. No pot ser que la Velcro en aquest moment sigui un magatzem. A part, evidentment, doncs, que hi pugui haver-hi la Creu Roja, que pugui haver-hi el casal d'avis, però l'altre hi ha l'escola, l'aula de ceràmica, però hi ha la ràdio, evidentment, però hi ha molts espais que són magatzem. No pot ser que un edifici així estigui com a magatzem. Proposen cobrir la piscina. Diuen que el més ruïnós de les piscines locals que ens envolten, municipals, és la climatització de l'aigua. Han pensat en com assumiran aquest cost, si finalment aconsegueixen cobrir-la? Sí, evidentment, això no es farà. Recordaran el model que havíem implementat doncs, quan hi havia el projecte de fa 4 anys de tenir una piscina coberta amb molt més serveis dels que ara actualment tindrà la piscina, que era a partir d'un concurs, de fer un concurs, una adjudicació que això ens hi posarem a treballar. Primer mirarem si l'actual piscina permet que pugui ser coberta i no ha de ser una despesa molt gran. Els hi han dit que sí en els plens.
Bueno, com m'han preguntat, que està preparada l'estructura perquè això sigui possible. Quan fa un any i mig vam presentar una moció, ens la van votar en contra, vam presentar una moció dient que es tingués en compte que tot el que és les tuberies per la climatització de l'aigua, tot això es tingués en compte. No n'hem tret l'aigua clara, però esperem, per tant, ojalà. Faran un estudi per intentar... O sigui, i això també una de les prioritats, entre la plaça de vendre, també de posar-la al dia, aquesta plaça de vendre que dona una imatge terrible, i vull dir que el que hem de fer, doncs, que malgrat sigui petita, malgrat doncs, no sigui, i no plantegem mai un mercat, sinó una plaça de vendre que estigui en conjunt amb l'entorn de Can Puig i Cadafalc. I perdoni, amb el de la piscina, doncs, el que farem serà treballar preparant un concurs i una adjudicació d'una empresa que ells mateixos se n'encarreguin de fer l'obra, s'encarreguin de la gestió i s'encarreguin, no de l'explotació, sinó de la gestió integral, evidentment, com a piscina municipal i controlada pel municipi amb preus públics. Les propostes de Tots per Argentona també les podrem escoltar demà en el debat de les eleccions, en el debat dels candidats a la sala, contraposant programes. Ara, però, ja ens s'acaben el temps i arriba aquell moment s'haurà de posar els auriculars, senyor Masó, perquè el meu company, el Miquel, li farà 2 minuts de preguntes sobre Argentona, si no les sap, diu, allò de passo. Procuraré no passar, però vaja. Però vaja, es tracta de contestar-ne el màxim possible. El que està clar és que tot el que sàpiga ho diré. Vinga. Bon dia, senyor Masó. Bon dia. Què tal? Molt bé. Li agraden els tests? Fa molt de temps que no en faig, però bé. Doncs vinga, recuperem. Sí, fa molt de temps. L'hàbit de respondre. Molt bé. Vinga, començarem parlant de l'agenda Argentona. Segons l'informe anual que realitza l'Observatori de Desenvolupament Local del Consell Comarcal, amb quants habitants tancava el 2014 Argentona? Sí, el 31 de desembre de 2014, 12.022, 6.100 dones i 5.900 homes. Només li hem preguntat. No, però jo penso que és important que els ciutadans sàpiguen que encara hi ha més dones a Argentona que no pas homes. Segons l'Observatori no arribàvem als 12.000. No, són 12.022. Ho vam aprovar en el ple de fa 15 dies. Doncs vinga, doncs ho deixem seguríssim. Va, quin malnom reben els ciutadans del municipi? El Repica-Truges. Em sabria identificar què hi ha a la part superior de l'escut d'Argentona? Una corona. Una corona, correcte. L'any originari de la Font Picant? El 1842. El nom de 4 entitats a la vila? Calabrot, Futbol Club Argentona, Centre Parroquial, Llars d'Amistat, Associació de Veïns... Bueno. I em sabria dir 4 cognoms argentonins de Socarrel? Sí, Carbonells, Serres, Pere Joans, Bobes... Vinga, perfecte. Parlem del porta a porta. Quins dies de la setmana es fa la recollida del rebuig? El rebuig els dissabtes. Els dissabtes, correcte. Amb bossa taxada de color vermell. Nom del creador del capgròs de Garrinada, Domingo el Gran. Sí, l'artista argentoní i treballador de l'Ajuntament, Marsala. Marsala Audet. Quin carrer rep el nom popular de Carrer de les Monges? El carrer de Sant Julià. Correcte. Quin mes de l'any tindrà lloc la propera Fira Internacional de Ceràmica i Terrissa? El juliol. Correcte. Quin col·lectiu organitza per Festa Major la caipirinada popular? La Garrinada. Garrinada, correcte. Com es diu la gala d'actuacions musicals que celebra cada any a l'estiu al centre parroquial? No sé si ho fa cada any, però l'OCE, Operació Centre. L'Operació Centre. Quina casa construïda per Josep Puig i Cadafalc es va acabar abans? La Casa Garí o la Casa d'Estiueig? Pot ser Can Garí. Casa Garí, el 1900. Qui fa cada any un pessebre gegant a casa seva i obre les portes a qui vulgui veure'l? Han vingut l'Eulàlia de Cal Magret. Correcte. On es celebra la Festa de l'Arbre? El Veïnat del Cros. El Veïnat del Cros. Defineixi la paraula canti. Sí, és un aparell per beure aigua. Normalment és a terrissa i així la conserva i es pot beure galet. Va, anem acabant en política. El nom de 4 persones... És que em fa gràcia això, perdoni, que algú ha dit que era un botijo i per això reia. El nom de 4 persones que hagin sigut alcaldes d'Argentona i vostè no compta. Jo no compto. Doncs Suari, Casabella, Canal, Gallifa... I algú deia Can Villegas. Em sabria dir el nom i cognom del número 8 de la seva llista? El 8, sí, l'Adrià Cayetano. L'Adrià Cayetano. Del Veïnat del Cros. Doncs, i finalment, quin és el dial de Ràdio Argentona? El 104.6 FM. Doncs vinga. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Em sembla que no s'han deixat cap encara, t'ha corregit. Sí. Mira què et dic. Doncs, Pep Masons, retrobem demà en el debat de candidats a les 8 del vespre a la sala. Gràcies, molta sort d'aquest 24 de maig. Moltes gràcies a vosaltres i sort per tots els ciutadans. Gràcies.